Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers farem aquest element per poder posar en el nostre junk journal o llibreta de reutilitzats. Té diverses parts, és a partir d'un sobre i ja veureu, només obrir. Aquí tenim dues butxaques petites per ficar petits elements, d'acord? Però a més tenim una altra butxaca aquí i en l'altre costat igual, una butxaqueta aquí, petita, i una altra aquí, una mica més gran. I quan obrim, les mateixes solapes es converteixen en altres dos butxaques, aquí i aquí, i a més una butxaca més gran per ficar elements més grans també. Però aquí no acaba la cosa, perquè aquest sobre que ja té 2, 4, 6 i aquesta altra butxaca més gran, quan el girem també té aquí una butxaca que a més, si traiem les targetes, es converteix en un petit sobre per posar-hi encara més elements. O sigui, a partir d'un sobre com aquest, de fet aquest era una mica més petit, a partir d'un sobre com aquest hem pogut crear totes aquestes butxaques i espais per guardar-hi coses. Comencem pel material. El material que he fet servir per fer aquest sobre en butxaques és un sobre. En aquest cas és una mica més gran del que he utilitzat per fer la mostra, però això de les mesures, cadascú té el sobre que té. En aquest cas d'aquí, per exemple, aquest era la llargada del sobre i em sembla que era una mica més petit. També és veritat que aquest tenia el fons, la part de dintre era de color blau, amb un xispejat blau, i aquí és taronja. Ens pot importar o no. Si no ens agrada, es pot empaperar i ja està. En aquest cas d'aquí, veieu que he fet servir trossos de paper per fer collage, una cinta de colors i també una mica de tinta per fer el fons, tant per davant com per darrere. Una mica de collage i per pintar, per decorar la part blanca he fet servir una mica de tinta. I la cinta per tancar una mica les dues solapes perquè quedin tancades. En aquest cas, més o menys, faré servir el mateix, però sí que és veritat que vull aprofitar, a veure si m'hi cap, aquest paper, que és d'un mostrari de papers de paret, i hi ha trossos que no m'agraden, però hi ha trossos que són força interessants, uns colors rosats, unes flors que brillen una mica, i també perquè tinc aquesta roba que també és molt potent, que segurament la intentaré combinar una mica amb tot el que tinc a la meva... Aquí, tinc tot preparadet aquí, trossos de paper. No he mirat gaire, he anat posant coses, passa que intento no agafar-ho tot perquè si no m'atabalo. En canvi, trio algun rosa, per exemple, a veure que us ensenyo aquestes dues flors, que jo crec que no són les mateixes, que això són més roses. Però bueno, per combinar una mica, no sé què agafaré, no sé què trauré, però en principi vull aprofitar aquesta pàgina d'aquest mostrari. I jo crec que ja està, jo crec que ja podem començar. Som-hi! Ja us aviso ara que no és fàcil fer això, però tampoc és difícil. L'únic que s'ha d'estar una mica atent i mirar per on retallem i per on dobleguem per no passar-nos. De totes maneres, sempre hi ha o el celo o la cola per a solventar qualsevol imprevist. Molt bé, anem a veure. Deixem la solapa aquesta a la part del darrere, per tant li dono la volta, d'acord? I el que m'interessa bastant és saber aquesta butxaca quina mesura vull i també quina mesura vull de realment el sobre que queda darrere, d'acord? O sigui, és saber, si necessitem posar una targeta especial, hem de saber quina alçada és la targeta, i si no, doncs, mesura de lo que és la targeta o l'interior del sobre i la butxaca. Us explico. Si jo ara amb aquest sobre que tinc, que encara no he doblegat, el doblego només fins aquí, sí, em sortirà una butxaca petita i un sobre bastant grandet, i podré ficar d'alçada força alt la targeta o el que sigui. Si la poso així serà més petita. Cada vegada que si la vaig pujant, aquí ja quasi no podré posar ni targetes perquè està massa dalt, d'acord? Llavors és buscar-hi la nostra, el que ens convingui a nosaltres o simplement una mica a ull, d'acord? Me'n fixo aquí amb la línia del mateix sobre i doblego bé. Si voleu, amb les tisores o amb la plegadera,
Les tisores vull dir amb la part d'aquí, fer així, perquè quedi ben apretat. Ben marcat, més que apretat, d'acord? No sé si es veu, a veure, ara es veu una mica més, sí? D'acord? Jo ja he doblegat aquesta part cap a dalt i ara el que voldria fer són les solapes. Les solapes en aquest cas les he fet iguales. També podria fer una solapa més gran, una solapa més petita. Les faré iguales. Ho podem fer a ull o ho podem fer mesurant. Aquest sobre, si el poso aquí, 10, fins a... fa 10, 15, no? 25. El puc partir, després partir entre dos, però jo faré, desdoblego això un moment i simplement agafo i el més al mig que puga, perquè no passa res, feu una mica a ull. Veieu? Sí? I el mateix, si voleu amb les tisores, marquem ben marcat tot el sobre. Sí? També, si ens agrada, podem deixar-ho una mica obert aquí al mig, Això ja cadascú. D'acord? Us ensenyo una mica, a veure si tinc un reto per aquí. Aquí en tinc un. Aquest pot ser millor. Aquí tinc una línia. Sí, aquí tinc una altra. Tortes, perquè jo així, així i així. D'acord? Hem doblegat primer aquesta i després hem fet les dues solapes. D'acord? Molt bé. Ara què ens passa? Això està com si estigués així. D'acord? Si jo pujo aquestes butxaques aquí dalt, no me quedarà paper pel darrere. Què passa? He de retallar tot aquí, aquesta punteta. Sí? Tenim la solapa aquí dalt, El sobre està ben col·locat. He de retallar tota aquesta línia d'aquí. Doncs puc agafar les tisores i riqui. Aviam. És només un filet, Un filet per ara. Després, si ens convé, ja farem les butxaques més petites, si volem. D'acord. Així. Tinc un mosquit que me volta. Espero que no em piqui. Molt bé. Una vegada ja ho tenim obert. Veieu? Ho tenim obert. D'acord? Si ja veieu, aquesta part d'aquí seria la que ens pujarà cap aquí i l'altra la volem que ens baixi o que vagi al darrere. Per tant, hem de retallar per aquí, doncs igual. Agafo i retallo per dintre mateix fins a la ratlla o fins on dobleguem, Però la ratlla no l'he fet gaire recta. Veieu, ja tenim una part que doblega cap a dalt i ja puc donar la volta i ja puc doblegar l'altra part, sí? Després això ja ho arreglarem. Ara estem fent només la base. Molt bé, ja tenim a darrere la solapa, com aquest, i ja tenim les 3 butxaques. El que ens passa és que aquestes butxaques és millor que retallem aquí, veieu aquí a la junta, perquè al moment de doblegar-se cap a dintre o cap a fora no ens farà tanta... ens deixarà fer més bé el joc. Per tant, aquí, on tinc jo, on dobleguem, sí? Al mateix lloc on dobleguem, si voleu ho podeu fer amb el retolador, és on jo he de retallar. D'acord? El més recte possible, que després ja sabeu que es pot arreglar si no surt recte. Que per això treballem amb paper. Molt bé. Veieu, d'aquesta manera estan les butxaques separades i serà més fàcil de muntar-les. No hem acabat, això ho hem de repassar. Però continuem. Ara ho giraré. Ho giraré i em passa el mateix. Aquestes butxaques seran totes juntes i jo m'agradaria més tindre les 3 separades per donar més joc. Doncs, aquí que les tinc marcades, les retallo. Una per aquí i l'altra per aquí. Veieu? Ja estan ben marcades. Aquesta butxaca d'aquí serà aquesta i aquestes dues d'aquí seran aquestes. Aquí tinc la solapa del sobre gran, però aquestes no m'interessen. Per tant, el mateix, tallaré per aquí. Ho veieu? Per aquí. Fins a dalt, aquesta i aquesta. I com que no m'interessa tenir solapa,
que podria ser, podríem fer aquí dos petits sobres, però en aquest cas no els faré, doncs l'únic que tiraré d'aquest sobre serà aquest bocí, i de l'altre igual. El retallo per aquí, després ja ho polirem, que ho estic fent així bastant ràpid. Què tindré ara? Jo ara puc doblegar aquí, us ho ensenyo des d'aquí, sí? Ja tinc les dos solapes de davant, sí? Amb dos butxaques. Quan obre tindré dos butxaques més aquí i una aquí. I si tanco, bueno, i aquestes d'aquí que me les he deixat, sí? I si tanco i giro, tinc un sobre, com aquí, i la butxaca. De totes maneres, ara ho hem de polir tot, perquè totes aquestes retallades no estan rectes, s'han de fer les voretes i tot això, d'acord? Espero que aquesta part l'hagueu entès bé. I ara, per continuar, doncs, vull fer les línies ben rectes i, sobretot, teniu en compte una cosa. És millor sempre, us ho volia ensenyar aquí, és millor sempre deixar de les dues butxaques, no retallar, o sigui, ara ja hi he retallat, però ara me menjaré una mica de cada butxaca perquè a l'hora de doblegar no em toquin les dues peces. Enteneu? Ara, a veure què és la part de dintre, ara quan doblego les dues peces me toquen. En canvi, si jo ara retallo res, una mica, més cap a dins, de les dues bandes, a veure, aquesta no ho veig, així, ara, veieu, en aquest moment no xoquen l'un amb l'altre, que en aquest cas sí, ja es doblega i tot, d'acord? Doncs primer el que faré és retallar totes aquestes puntes per poder continuar fent el sobre. Molt bé, aquí més o menys, després ja anirem, mentre fem anirem perfilant. En aquesta part que tenim una mica de sobre mal encolat, estaria bé repassar-ho i encolar-lo. M'ha quedat aquí un fil. Més que res perquè després no tinguem cap problema a l'hora de... quan ho ajuntem i encolem i tot això, que no sempre se'ns despegui d'algun lloc, d'acord? Aquí, i aquí he vist que no ho he retallat gaire bé, aquest tros també, faré una repassada. L'altra part que també s'ha d'encolar, no, en aquest sobre no tinc. Aquesta part d'aquí, que és la que té la cola, veieu la cola aquesta per enganxar el sobre, després l'haurem de tapar, traurem això, és l'única que hem de decorar o tapar. Podem fer tot el sobre amb un estèncil d'aquestos, unes tintes, o podem pintar a mà, el que sigui, però la cinta del sobre sempre és adient de tapar-la, si no sempre ens en pegaran els papers. Molt bé, què més? Aquesta part d'aquí, en aquest cas l'he fet una mica arrodonida, sí? La podem deixar recta, la podem deixar arrodonida, doncs, què veieu? La fem arrodonida o recta? Em sembla que en aquest cas també la faré una mica arrodonida. Per fer-la una mica igual, és una mica lío, tantes solapes. El que faig a vegades és girar-les, juntar-les les dos i ho faig amb una passada. Això ho trauré també. Doncs agafaré d'aquí i així d'aquesta manera me queden bastant iguales totes dos. Què us sembla? Bé, no? El que sí que he de retallar ara és aquesta solapeta d'aquí, retallar-la o enganxar-la, però la blanca la retallaré i així quedarà només la taronja per fora. Això també depèn molt del sobre que feu servir.
si té aquesta solapeta, si no la té, d'acord? Ai, molt bé. Espero que encara m'esteu seguint, Molt bé, què ens passa ara? Que aquest sobre està tot obert per dins, sí? Ens cauran les coses. Llavors hem d'intentar posar cola en aquesta part d'aquí, però per dintre. Com que ho tenim marcat, és bastant fàcil, sí? Sobretot si teniu una cola una mica amb una punta d'aquestes que són més fines, i si no, més o menys, sí? Com que està marcat, no sé si ho veieu, bueno, marcat, vull dir, està doblegat, es veu molt bé on va, vosaltres ara no ho veureu perquè això és una mica intens aquí dins, i posaré una línia fina, el més fina que puga, i a l'altre costat igual. Una línia fina, i perquè me quedi el sobre tancat, sí? Que estarà tancat, només fent així i ja està. Ara, abans d'acabar que s'aixugui, passarà el mateix en aquesta línia d'aquí, si no totes les coses ens cauran. Per tant, he d'afegir també una mica de cola tota aquesta banda de baix, tant a les dues butxaques petites com a la central, sí? Això, si teniu confiança en la vostra cola, doncs no passa res. Aquí m'he passat, però bueno, ai. Deixem assecar una mica i ja tindrem el sobre fet. Ara el que faré és entintar-ho tot abans de continuar empegant, sí? Ara el que vull fer, després d'haver posat tinta als racons i raconets, és tornar-ho a apretar tot bé, sí? Que quedi ben marcat. De tant obrir i tancar. Molt bé, aquest costat. Aquí. Aquí. I després aquestes butxaques, solapes, vaja, que van cap a dins. Molt bé. I aquesta d'aquí, també cap a dins. Molt bé. Ara abans de... Ho hauré de tornar a passar, perquè ara tornarem a obrir per fer la decoració. Ara ja estaria, ara simplement és això. Ja tenim... Podríem enganxar les butxaques, ja tindríem 1, 2, 3, 4, obrir, 5, 6, i al girar, 7 i el sobre. El que passa que el que vull fer aquesta vegada, en comptes de fer un collage com l'exemple que he fet, que he anat posant paperets, és vull retallar exactes, bueno, més o menys exactes peces per fer les butxaques. Llavors, per això no les enganxo primer, perquè primer vull mesurar bé, enganxar-les, i després quan faig les cantonades, o amb les tisores o amb aquella maquineta, cric-cric, me quedaran totes iguales, d'acord? Doncs vaig a mirar si trobo els papers i fer més o menys un... A veure com m'agrada posar-ho, d'acord? Aviam, he retallat uns quants bocins. Mireu, aquest me donarà per la butxaca, si vull. Aquest potser també estaria bé. Aquest quasi per la butxaca petita. Ostres, sembla n'hi fet adredes. Molt bé, jo crec que amb aquests en tinc suficients. Ara els retallaré a la mida, sí, i us ensenyaré a veure com ho monto, d'acord? Però abans vull fer una cosa, que també ho he fet amb l'altre, amb l'exemple. Les butxaques, aquesta és una mica més gran i aquesta és una mica petita. I com que veig que aquestes me queden una mica justes, doncs també en faré una de més baixeta i a l'altre costat també en faré una de més baixeta, si us sembla bé, d'acord? Vinga, torno de seguida. Quasi els tinc tots fets, me'n queda un. Com veieu estic numerant, més que res perquè com que no són iguales, doncs estic numerant aquí les peces per saber quina he fet i quina no, més que res per no fer-les que siguin totes iguales perquè vull una combinació. I me queda la 3 i com ho faig? Ho podria fer amb el regle, el que passa que el que faig és posar-ho just a sota, intento fer una marca i com que sé que vull que es vegi una mica al marge, sempre faig una mica més petit i ara em dono compte que està super tort. A veure, perquè jo ho he tallat bastant tort. Sí, ho repasso una mica. I
les tisores no han set mai el meu fort, Això sembla que ja us esteu donant compte. Ara potser està més recte. Torno a fer així. D'acord. I no ho tallaré just on estic fent la marca, sinó que una mica menys, per lo que dic, vull que es vegi una mica la voreta. Ho retallo i ho comprovo, sí? I si me'n falta un sobre d'algun lloc, doncs simplement agafo i raca, ho trec. D'acord? Jo crec que així està molt bé. Així sí. I ara poso el número, que és el 3. Molt bé, ja tinc totes les butxaquetes preparades aquí. I ara el que voldria també és fer la solapa del sobre, tant per dins com per fora. Aquí hi he posat del gros és aquest i el que tinc més gran és aquest paper d'aquí, doncs faré el mateix. A veure, sí, és que tot és maco. Aprofitem-lo, el faré així igual, retallaré per una mica sota de les marques. Sí? Aquests papers de les parets són mostraris que podeu, a vegades, tingueu amistat o no, podeu demanar-les amb alguna d'aquestes cases de pintures i si en tenen de sobres, doncs amb ell no els importa de donar-lo, regalar-lo, que no se'ls venguin perquè ells ja els tiren. Bé, he de fer un també per dins, que me passa que és una mica massa. He de fer una mica de tallet aquí perquè es vegi bé el marge. Molt bé, aquesta és la 7. I faré el mateix. Aviam, sí, és que tot està bé. Així, que no surtin les lletres. D'acord, aquí, més o menys. A veure si surten les lletres. No, bé, aquí mateix. També es pot fer mesurat amb regle. Això sí que no passa res. El que passa que quan se comença amb 2 centímetres, 3, no cal. Per això a mi el collage també m'agrada perquè vas posant peces, les vas retallant una a una i està, sembla més ràpid. Aquí, si volem que quedi bé, ara retallem una mica aquí, retallem una mica d'allà. Molt bé. Què em falta? Abans d'enganxar-lo, d'enganxar totes les peces on toquen, les vull passar una mica de tinta. Ja sabeu que a mi m'agrada. D'acord? Un moment. Aviam, deixeu comprovar que les tinc totes. 5, 1, està darrere, 4, aquí, 7, la de darrere, 6, la que no té número és aquesta, això seria un costat. Com és que coincideix amb aquest? Ah, sí, ja ho sé per què. Perquè això és el que va cap a dins, per tant no coincidirà. Aquestes són les d'aquí. I aquí va la 7, 3, 1 i 2. Les tinc totes. Molt bé, doncs ja les puc encolar. Sí, ja les puc encolar i aniré fent també el que són les vores arredonides. Sí? Les farem amb tisores i us ho passo ràpid, d'acord? Som-hi!
I ara sí que per aquesta part ja puc treure això i encolaré la part de la solapa interior, sí? Perquè no se me torni a enganxar això amb cap paper. No sé si ara us ensenyaré que les parts que s'han de doblegar sempre hem de deixar un petit marge, sí? Com per exemple aquí. És més aviat deixar marge perquè pugui donar bé la volta la solapa, sí? Perquè pugui donar el joc. Doncs bé, em sembla que ja estarà, sí? Tot ben encolat. I ara passaré a fer les puntetes, sí? I donar-li un toc de tinta. Mentre feia les puntes i tot això, m'he donat compte que en aquest espai es veu això del segell i he preparat una petita peça per tapar-ho i ja de passada l'he fet a l'altre costat la mateixa, d'acord? Això serà per encolar, que aquest ja segurament ja el podria encolar ara i després ja les butxaques. Així que passo primer, un moment, vull fer aquí un petit retoc aquí en aquesta part. D'acord. I ara jo crec que ja puc començar a encolar, que la cola se m'està desintegrant. Quan fa calor les coles estan una mica rarotes. Molt bé. Doncs aquesta part no la tenia prevista, però al fer tot això m'he donat compte que es veu molt i no queda gaire maco, per tant ho cobrim i ja està. I el mateix a l'altre costat. En l'altre sobre que vaig fer de mostra me quedava amagat, just la marca aquesta no sortia tan visible. De fet ara us ho ensenyaré on està i us donareu compte que hi és, però bueno, així també es veu que és un sobre reutilitzat. Aviam. A veure, no tinc aquí. On està? Aquí. Es veu la marca. Una petita marca aquí, però no em fa nosa, vaja. Aquesta era una mica massa gran. Molt bé, doncs ja tindríem aquesta part i ara ja podríem ficar les butxaques. El que sí que faré és aquell petit semicercle, una mica amb la maquineta, res. És només perquè així sembla que ja es veu que hi ha una butxaca, però així es veu una mica més. És un petit detall, el més centre possible. Aprofito també per fer-ho a l'altre costat. Aquest ha quedat més rosa, perquè és més rosa, però bé. I aquestes coses s'han de fer, evidentment, abans d'enganxar el que són les butxaques, perquè si no costa molt arribar en aquests raconets. Per això és important primer o fer una mostra primer o això, intentar... On són les tisores? S'han perdut. Aquí. Intentar pensar bé els passos que s'han de seguir, perquè si no després això, aquests petits detalls a l'estar enganxada a la butxaca ja no es podran fer. Molt bé. Després havia pensat si com en l'exemple si ficava aquest detall, el que passa que jo penso que ja està prou acolorit, per tant no el posaré i vaig a passar, ara sí que vaig a enganxar les butxaques. Aquesta no cal perquè ja està enganxada i a més ja l'hem enganxat aquí baix, per tant només caldrà posar cola a les dues vores. Com més fineta la posem, més gran ens quedarà la butxaca. Si fiquem molta cola, doncs ens deixarà menys espai. Aquesta sí que l'he d'aguantar. Aquesta marca del sobre també ens quedarà a dins, per tant. Molt bé. Aquest paper costa una mica de
de secar, no sé si és perquè jo diria que és poc porós, però ahí una mica de cola, aguantem una mica, un parell d'apretades, ja tindrem una part, i donem la volta. Primer faré aquesta, aquí, aquí, i ara cada vegada queda més amagat tot això que les línies que hem fet, les mesures, els números, tot això que sempre amagat, si es fa bé, si no, com que és amb llapis, s'esborra i ja està. Molt bé. Igual que aquest paper no m'arriba fins a baix, però jo com que sé que la butxaca m'arribava aquí, doncs queda totalment tapat i no es veu, només ho sabrem nosaltres. Molt bé, tenim, això va així, aquestes dues van a davant, d'acord? Això s'ha d'anar apretant fins que agafi bé la forma i això... Ah, no, és que clar, va al revés. Aquesta és la solapa, ui, ui, ui. I aquestes van a davant. Molt bé. A davant. I volem fer un tancament amb la cordeta, com a l'exemple, o amb un llaç. Vaig a mirar què tinc. Un segon. Anem a veure què trobem per aquí. Podria anar bé aquest verd, perquè aquest verd ens pegui amb aquests detalls. Passa que és una mica massa grossa, no? Roja no, negre sempre va bé, però no. És massa roig. Aquest també. Que en tinc moltes, doncs ara no trobarem la que jo vull. Rosa no. No. Blau marí estaria bé, però n'hi ha poc. A veure, aquí n'hi ha un de granate. Aquestes cintes, no sé si sabeu quines són. Són de roba que compres i surt una cinteta, però massa poc. Massa poc. Ai, per aquí tinc una cinta, però tampoc. Vaig a canviar de capsa. Un segon. Aquí tinc les fines. I aquesta que faci casada. Però després això com ho lligues... Mira, un altre trosset de blau marí. Doncs... No. Hauré de passar a les cordetes. I les cordetes, doncs, tinc els colors que tinc també. Potser aquesta vegada puc fer servir un gris. Que apagat que quedarà això. El verd. Només aquí tinc un tros. Verd, decidit. Vinga. Com val això de la cinta? Molt bé. En l'exemple, a la part de darrere, he posat la cinta i amb una cinta d'aquestes cel·lo l'he cobert just a la vora on hi havia la butxaca. I després simplement a davant queden les dues tires per a no usar-ho. Doncs aquí segurament faré el mateix, no? Comença per aquí. Si jo poso això més o menys aquí, donarà més o menys per aquí. Si us agrada més que estigui més al centre, es pot ficar al centre i fins i tot es pot ficar a dalt de tot. Passa que a dalt de tot no sé si arribarà... Sí que podria arribar, si voleu. Podem ficar aquí. Per exemple, com per aquí. I quin lío. I d'aquesta manera m'arribaria per aquí. També quedaria bé. Vinga, ho ficarem aquí dalt. Ara, una cinta, aviam, tallarem per aquí, una cinta que m'hi vagi bé amb tot això,
Aquí ja tenia preparades unes verdes, que també no en tinc gaires, i cap verd me va amb aquest verd d'aquí. Volia ficar aquesta però és massa petita. Vinga, brillantons, brillantons. Posarem una mica de cola el més recte possible. A veure si em puc guiar una mica amb això, com per aquí. Prou bé. Aquí anirà la meva corda a sobre, és només perquè s'aguanti una mica, d'acord? I ara amb la meva cinta posaré també una mica de cola i m'ajudarà a aguantar-la. Aquesta cola s'està acabant. Posarem un altre toquet de cola per aquí les vores. La cinta, aquesta cordeta no es mourà, però és una manera d'ajudar-la a que s'estigui quieteta, quieteta. Ara l'he aixecat, molt bé, no passa res. Ai. El més recte possible. Tornem-hi. Bé. Tirem una mica. Ja us he advertit al començament que semblava fàcil, però té els seus triqui-triquis, Molt bé. Aquí tallem, perquè no volem que se'ns enganxi. No cal. Aquí també. No hem de tallar el fil, Molt bé. I ara ja quedarà. Aquí es pot fer ja la llaçada per tancar el sobre, d'acord? Què més podríem fer? Podríem posar cinta d'aquesta verda aquí davant o per aquí darrere, però em penso que això ja ho deixaré així. Sí? Vaig a mirar quines cosetes puc ficar per decorar, d'acord? Un moment. Bé, ja dono per acabat aquest sobre amb butxaques i us ensenyo una mica, l'he decorat poquet, però bueno, perquè veieu la idea que després això es pot anar decorant. Havíem partit d'un sobre i l'hem anat doblegant i retallant per aconseguir un sobre amb moltes butxaques. Desfent aquesta cinta, tenim aquí 2 butxaquetes per ficar-hi petits elements i 2 butxaques més aquí dalt, també per posar-hi unes targetes ben llargues. Quan obrim, tenim aquí a l'interior 2 butxaquetes més, que també hi hem posat un parell d'elements, i una butxaca més gran que he aprofitat per posar-hi això, que es pot escriure, o també aquella fotografia que us he ensenyat d'una enciclopèdia, on hi he afegit un paper per escriure. En la part del darrere, que pot ser també la part del davant, també més elements per escriure o posar-hi fotografies amb una butxaca i un sobre també, que hi he afegit una altra fotografia i espai per escriure. I tot això a partir d'un sobre, hem tingut un sobre amb moltes butxaques i un sobre. Espero que us hagi agradat.